El dia de Sant Jordi tots junts celebrarem i la vella llegenda tots Amiguets i amiguetes del planeta dels contes de la roda d'espectacles. Avui us vull explicar un conte que porta per títol La màgia de Sant Jordi. A mi, de ben petit, m'agradava molt ser màgic i fer jocs de mans amb cartes. Jo volia que els meus pares em compressin un joc de cartes. Però ells mai me'l van voler comprar. Aleshores, què vaig fer? Vaig agafar i aleshores em vaig fer jo un joc de cartes. Vaig retallar unes cartolines i em vaig dibuixar les meves pròpies cartes. Totes dibuixades. I amb això ja podia fer els meus jocs de mans, dibuixades per un costat i dibuixades també per la part de darrere. Totes dibuixades. És dir, que estaven dibuixades per la part de davant i també dibuixades per la part de darrere. Era la vigília de Sant Jordi, és a dir, la nit del dia abans de Sant Jordi. Em vaig anar a dormir i vaig tenir un somni. El somni era que jo agafava les meves cartes i feia màgia. Així agafava, per exemple, aquesta, l'as de dragó, feia així, feia un passe màgic a les cartes i automàticament aquelles cartes es convertien en les cartes de veritat per la part de davant i per la part de darrere. S'havien convertit totes en un joc de cartes de veritat. I estava clar que amb aquelles cartes jo ja podia fer els meus jocs de mans. Vaig passar tot el dia de Sant Jordi fent jocs de mans amb aquestes cartes. Mentre la gent pels carrers anava i comprava llibres i regalava roses, jo fent jocs de mans amb les meves cartes. Però quan va arribar la nit de Sant Jordi i em vaig dormir, vaig tenir un altre son. Aquelles cartes vaig agafar i agafava així i automàticament es tornaven a convertir en aquelles primeres cartes dibuixades que jo tenia i estaven totes dibuixades. I és que el rat i Sant Jordi ja m'havien tret els poders i ja no podia fer màgia. Per això el conte es diu La màgia de Sant Jordi. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, i vet aquí un conte que ja s'ha acabat. En el dia de Sant Jordi tots els cors enamorats amb una rosa gentil anhelen ser recordats. I si és vermella la rosa que t'ofrena l'amador, accepta-la ben joiosa com el símbol de l'amor. Un dia i un altre dia amor et demostrarà, però amb una rosa roja durant l'any no t'ho dirà. La lluiràs orgullosa molt a prop del teu escot, serà la més gran fortuna, la penyora d'un amor.